Ai, la volta al món a peu, dia 221. Última nit que dormo al costat d'aquesta carretera infernal. Crec que somiaré amb ella. Nit molt tranquil·la, no ha vingut ningú a l'oficina aquesta ni res. Va ploure bastant durant una estona, però després ja res. A partir de la 1 o així va deixar de ploure i, de fet, està tot sec. Perfecte, tu, avui arribem a Geòrgia, tinc moltes ganes, m'encanta Geòrgia, ja vaig estar l'any passat, i farem resum del que m'ha agradat més i menys de Turquia. Com podeu veure, cada cop estem més a prop de la frontera amb Geòrgia, en concret estem a 19 quilòmetres i ara hem entrat al poble de Hopa. Encara no és l'últim poble. Bueno, pararé a esmorzar, a fer un cafè, el de sempre. Últim burek de la volta al món a peu. És fort, això, eh? Porto mesos menjant burek des de Croàcia, passant per Montenegro, Albània, Grècia també hi havia burek, i ara Turquia, i potser aquest és l'últim, perquè l'any passat vaig estar a Geòrgia i no vaig veure bureks. Bueno, això volia dir, ho he dit 50 vegades, però per si algú encara no s'ha enterat, l'any passat, a l'agost, vaig estar a Geòrgia de vacances, 3 setmanes, si no recordo malament. Al meu canal de YouTube, si tireu a baix, doncs trobareu els vídeos de la Transcaucàsica, que és la ruta que vaig fer per Geòrgia, guapíssim, guapíssim, i per això hi vaig dir que Geòrgia és casa, no? Perquè, bueno, ja m'ho conec, aniré per zones que no conec, però igualment, bueno, és un país que em va agradar molt i moltes ganes de tornar. La veritat, ara estic passant per una zona de militar i no hauria de poder gravar. De fet, no estic gravant, m'estic gravant a mi mateix, senyor? No, tranquil·litat. D'acord, doncs a Geòrgia vaig estar a la zona del Caucas, el Gran Caucas, que seria de la frontera tocant amb Rússia, val? I, de fet, vaig estar en alguns moments molt a prop de Rússia. En aquesta ocasió no aniré per allà, perquè seria haver de pujar molt i desviar-me, en primer lloc, i en segon lloc, doncs ja hi he estat. Llavors aniré per altres parts de Geòrgia, una mica més al sud. Ja veurem, d'acord? Ja veurem. Moltes ganes de provar un altre cop el menjar georgià, un altre cop amb els georgians, que no són com els turcs, no somriuen tant, però alguns d'ells, també alguns, són molt hospitalaris, altres són bastant secs. També he tingut l'últim regal de Turquia, lavabo, tassa o forat, tassa o forat. Forat. Bueno, tu. Bueno, mira, s'ha fet i ja està. Són les 10. Molts heu dit que no esperàveu que Turquia fos així, no? Doncs a mesura que anem anant més cap a l'est, cada cop es va fent més verd i més muntanyós, eh? De fet, si no ens anem gaire lluny d'aquí, si seguíssim per aquí, bueno, per aquesta carretera no, però cap allà una mica cap al sud, hi ha un parc natural on hi ha una muntanya que té 3.700 metres d'altura. I no s'ha d'anar fins al Mont Ararat, eh? Vull dir, aquí al costat de la regió del Mar Negre. És bastant brutal. Crec que allò és Batumi. Allà al fons encara queda molt per arribar, però crec que és allò d'allà. Sí. Les 12:20, porto 21 quilòmetres, queden 3 o 3 i mig fins a la frontera. Últim àpat, últim dinar a Turquia. Aquí hi ha un restaurant, no sé si està obert, no veig cap activitat, però bueno, si no n'hi ha un de més endavant. A veure, últim àpat de... Ui, què és això? De la cuina turca. Bueno, tu, descansar una mica en aquest parc que és del restaurant.
M'he hagut d'esperar a l'últim dia per anar, ara sí, al restaurant més car de Turquia. M'ha costat 20 euros, tampoc és... No, 18 i pico, tampoc és una barbaritat. He menjat peix, salmó, i aquesta espècie de salsa... aquesta cosa blanca, que s'assembla molt al tzatziki, però no té cogombre i té més espècies. Però, s'hi semblava molt. Bo. Bé, aprofito que tinc un lloc amb poc soroll, ni el soroll de la música del restaurant, ni el soroll dels cotxes, ni el soroll de les persones, per fer una mica el resum de Turquia. Primer diré les coses que m'han decepcionat una mica, d'acord? M'ha decepcionat una mica el burek. El burek l'he provat a altres llocs dels Balcans i tal. Clar, els turcs han inventat el burek, pensava que aquí seria molt bo i no. La veritat és que no. De fet, la majoria de bureks que he menjat, el d'avui era dels millors, era una mica decepcionant. Sí, la pasta fullada, que és el burek, hi havia parts de dintre que estaven com crues, per dir-ho així, no m'ha acabat d'agradar. Després, segona cosa que m'ha decepcionat, el menjar. El menjar turc m'ha agradat bastant, però jo tenia expectatives molt altes. Això depèn de les expectatives que tinguis. Tenia expectatives molt altes per el que havia llegit per internet, per altra gent que havia vingut a Turquia que m'havia dit, no sé, de les millors cuines del món, es menja brutal aquí. Què vols que et digui? Poca varietat i doncs, bastant normalet, no sé. Bé, he menjat molt bé, estava bé, però m'esperava més, sincerament, m'esperava més. Vaig menjar millor a Grècia, per exemple, bastant millor. També vaig gastar bastants més diners a Grècia. El menjar a Grècia és bastant més car, aquí a Turquia és bastant barat, és el bo. Què més? M'ha decepcionat el cafè. Cafè turc, Turkish coffee. Doncs m'esperava trobar-me'l més sovint, a mi m'agrada més el cafè que el te, però, com ja us he dit algun altre dia, no el trobes gaire ben lloc, el Turkish coffee, i quan l'he pres, sincerament... O sigui, aquest cafè el fan també a altres llocs dels Balcans, a Grècia, a Bòsnia i tal. Trobo que als altres llocs està millor fet. Perquè, no sé, és com, més gran, no sé. En fi, no sé, no... Decepcionat pel cafè. També m'ha decepcionat el tema monuments i tema artístic. És a dir, com dir-ho? Jo què sé, per exemple, Itàlia, cada poble, cada racó té el seu art. Cada poble, no tots, no, però són macos, tenen coses, no? No cal arribar a aquest nivell, però aquí trobo que els pobles no tenien res d'especial. I, en general, he trobat poc interès artístic. Algú n'hi havia, hi ha molta expectació. Algú hi havia, però en aquest sentit, doncs això, m'ha faltat. He gaudit el país d'altres maneres. I ara, coses m'han decepcionat, però ara anem a la part que m'ha sorprès positivament, que seria els gossos. Els gossos jo m'esperava que fos molt pitjor. Després del que em vaig trobar a Grècia, em van advertir que a Turquia seria similar i no es pot comparar. Els gossos són més petits, n'hi ha menys, els gossos de carrer n'hi ha menys, per tant, jo crec que l'estar sols estan menys esvalotats i no m'he trobat gaires gossos pastor. No he tingut cap problema amb gossos, exceptuant algun gos gran que m'havia sortit a les primeres setmanes de Turquia a la zona més propera a Grècia. Potser pel fet aquest d'estar junt, doncs d'això, aquesta influència, no? I m'ha sorprès positivament també el tema de l'internet. No he comentat en els gastos diaris el que m'anava gastant d'internet, vaig comentar el que em vaig gastar a la primera SIM, però després no ho he comentat. En total m'he gastat uns 80 euros en diferents paquets d'internet que he anat comprant, perquè clar, jo faig servir molt d'internet, he estat molt de temps en aquest país, he gastat més de 200 gigas. Més de 200 gigas a Turquia. He tirat gairebé res de wifi, només quan anava als hotels. Llavors, independentment del que m'he gastat, el servei ha sigut molt bo. És a dir, que a les muntanyes d'allà a Kastamonu, no sé què, allà sí que la cobertura era més escassa, però en tenia cobertura. I aquí, a aquesta zona del Mar Negre, que veies antenes per tot arreu. Increïble, perfecte, espectacular. Per mi, que ho necessito, genial. Ara tinc por, perquè sé què passarà, que Geòrgia serà molt diferent. Serà molt diferent en aquest sentit. I potser hi ha dies que no teniu vídeo simplement perquè no tinc internet.
no perquè no vulgui o estigui descansant. Això pot passar, per tant, calma tothom. Val, ja ara diré el que per mi és el top 3 de Turquia. Top 3 de coses positives de Turquia, que faig sempre a cada país. Top 3. L'Airan. L'Airan és aquesta beguda que té sabor a iogurt i que és una mica salada i prenc per dinar. Per cert, ara he demanat Airan, dic, vaig demanar-me l'últim Airan. I no me l'han volgut servir. Bueno, m'han dit, saps què? És que amb peix l'Airan no se sol prendre. I jo dic, bueno, si insisteixes, doncs, si dius que és dolent, doncs no me'l posis, no? A mi m'era igual, però... No me l'han posat al final, l'Airan. Però, bueno, en fi, és una beguda que és més barata que un refresc aquí a Turquia, suposo que el produeixen ells, i m'agrada, és una manera de prendre iogurt, que el iogurt és bo per la salut, però és més bo i jo què sé, no sé, m'agrada molt. Top 3. Top 2. Mare meva. Stop. Dur, please. Top 2. Els he dit que parin. Què més? Top 2. La gent, bueno, en fi, si heu vist els vídeos de Turquia, doncs ja sabeu que la gent ha sigut increïble, superamable, superalegre, però el poso el top 2 perquè, ostres, és que clar, costa molt comunicar-se amb ells, gairebé ningú parla anglès, llavors, clar, doncs... Jo no avaluo la gent en funció de lo generós que és amb mi. Això, home, està molt bé, no?, que la gent em regali aigua, em regali plàtans i tal, però crec que hi ha coses més importants en què avaluar la gent que aquestes coses i doncs no els puc avaluar perquè gairebé no he pogut parlar més, que com gairebé no parlen anglès. Però bueno, l'amabilitat i l'alegria m'ha agradat molt i el fet d'interessar-se pel projecte i tot plegat, superbé. Un 10 la gent, encara que no ens haguem pogut comunicar, un 10 la gent de Turquia, perfecte. Han fet que aquest país passi de ser bo a molt bo, la meva experiència. Jo m'ho he passat bé gràcies a la gent. Però el número 1 he de deixar per una cosa que ha sigut extraordinària. La número 1 de la volta al món a peu, que han sigut les carreteres turques. Les millors de la volta al món a peu. La gent és molt important, però jo la gent parlo que 10 minuts en el dia, mitja hora al dia com a màxim. El dia té 24 hores, de la qual 24, doncs 16 me les passo caminant. 16 o 15 o 14 o 10 me les passo a la carretera. És on passo la majoria d'hores. Quan dic carretera em refereixo a tot, camins, de pistes forestals, carreteres secundàries, carreteres principals, tot. Totes les carreteres han sigut molt bones. Molt ben asfaltades, un voral molt gran, les pistes forestals estaven molt ben fetes, no hi havia forats, no hi havia esvorancs, totes les carreteres existien, totes molt ben fetes, molt amples, en cap moment he patit perquè m'atropellessin els cotxes, els conductors turcs condueixen molt bé. Ara això canviarà també molt perquè els georgians condueixen molt malament, ja he estat a Geòrgia, condueixen molt malament i hi trobaré a faltar molt les carreteres turques. Per altra banda també he canviat molt per carretera, això és veritat. Forçat per les circumstàncies una mica, no hi havia cap trail per on he passat, allò de camins per muntanya i tal, no n'hi havia, llavors he hagut de per carretera, però bueno, quan he anat per carretera, doncs carreteres molt ben fetes. Tot és de Turquia. Ara, ja, per fi, 3 quilòmetres fins a la frontera. Let's go! Doncs ara sí, allà darrere hi ha l'edifici de la frontera. És un edifici, de fet, altres vegades que he vist jo vídeos de YouTube, has d'entrar entre l'edifici, com pujar i baixar unes escales, no sé molt bé com va, però sí, per creuar la frontera, i veig la bandera de Geòrgia, no sé si es veu el vídeo, suposo que està massa lluny, i també una mesquita allà, com dient, ei, ja estàs en territori musulmà, per la part turca, vull dir. Molt bé, no sé, 1 quilòmetre o així, torno a gravar quan estigui més a prop, Darrere meu, l'edifici és molt més gran del que jo pensava. És a dir, és aquest edifici després més cap allà. Monstruositat, No tinc molt clar el que he de fer. Crec que això és sortides, perquè aquest és el carril de sortida, i entrades, o sigui, entrada a Geòrgia, no sé per on és molt bé, la veritat. Bueno, ara preguntaré, no crec que hi hagi cap problema. Però, ostres, jo crec que mai havia vist una frontera així, tan gran.
És que sembla una terminal, sembla una terminal d'avió. Veig gent caminant cap amunt i cap avall. Val, sortiré amb el DNI, perquè vaig entrar a Turquia amb el DNI, per tant, faré servir el mateix document, però per entrar a Geòrgia sí que faré servir aquesta vegada, per primera vegada, a la volta al món a peu, el passaport. Per què? És obligatori? No, de fet, podria entrar a Geòrgia també amb el DNI, és possible, però no sé per què, o sigui, un dia algú em va fer un comentari que seria bona idea entrar a Geòrgia amb el passaport. I vaig pensar, ostres, em va donar un motiu i vaig dir, ostres, doncs mira, és una bona idea. Però m'he oblidat. M'he oblidat de quin era el motiu, però recordo pensar, ostres, mira, és un bon motiu. Així que, no sé, entrarem al passaport i ja està. Jo crec que aquesta frontera no és com les altres. Altres vegades, pels que us heu incorporat ara, sempre he dit que no gravaré la frontera perquè són llocs delicats on és millor no gravar. Jo crec que aquesta no és tan així, però bueno, per si acas igualment no gravaré l'interior i ja està, tu. Ens veiem a l'altra banda. Bueno, a veure, abans fem resum de Turquia. Resum de tema de dades, no? Tenim 70 dies en total, dels quals he caminat 50 i he descansat 20. És a dir, he descansat bastant. Bueno, també he aconseguit aquesta pausa a Istanbul, no? I de quilòmetres 1.791, aproximadament. És el país amb diferència en el qual he estat més temps i he caminat més quilòmetres, lògicament. També teniu altres dades aquí, com els cafès, totes aquestes coses, i també teniu el total, tot el que porto fins ara de la volta al món a peu. Aquestes dades me les dona sempre que creu un nou país l'Andreu Esplugues, que és un dels que em porta les dades i m'ho posa així amb un format maco i tal. Moltes gràcies, Andreu. Bueno, aquesta part sí que la gravo. Encara estem a Turquia, acabo d'entrar per la porta, encara no veig cap poli ni cap càmera. Ganes de canvi de país. No us acostumeu a això de que gravi a les fronteres, però que no tornarà a passar. He sortit de Turquia i ara toca entrar a Geòrgia. Hi ha hagut una mica de follon perquè, doncs, quan ha vist el DNI, el policia no sabia molt bé què fer, hi ha hagut de cridar a un superior i llavors sí, ha sortit. Però bueno, he estat allà un parell o 3 de minuts esperant. Hi havia un duty free just després i tal. Bueno, va, vinga. Encara estic a l'edifici, anem a Geòrgia. Ha costat, però ja estic a Geòrgia. Let's go. Ostres, tu, ha costat. Per començar, ja l'entrada a Geòrgia ja es veu que és un país com menys organitzat, les cues eren llargues, se m'ha intentat colar 2 persones, desastre. He hagut d'esperar, tipus, 15 minuts en una cua mal feta, i quan arribo a la dona, mira, aquí tenim la bandera de Geòrgia i la de la Unió Europea. No estem a la Unió Europea, però Geòrgia vol entrar a la Unió Europea, per això veurem la bandera aquesta per tot arreu. Doncs bé, quan aconsegueixo acabar la cua, hi ha la dona d'immigració, li dono el passaport, i he sigut la persona de tota la cua que ha estat més estona mirant el passaport. Bueno, per començar, després d'una estona mirant-s'ho, em diu: Enric, where is the Turkey exit stamp? Crec que m'ha dit. Stamp. Ja sé, el segell. I jo, no, per sortir de Turquia ja van entrar, he fet servir el DNI, llavors he donat el DNI. Però tens un paper de sortida? Jo no, he fet servir allò. Llavors, fa aquesta cara i fa així. Però ja està, m'ha fet crac, i quan ha fet el segell, pum, ja he dit, ja està, let's go, ja ho tenim. Bueno, doncs ara sí, ja estem a Geòrgia. No, gràcies, nano. I doncs, a caminar fins a l'hotel, que no sé quants són, crec que són uns 10 quilòmetres o alguna cosa així. Bueno, això és un altre món, Ja és una altra història, això, Hi ha gossos també, bastant més desorganitzat, tot plegat. Primera diferència, clara, és que hi ha molta més gent a la platja i molts més biquinis es veuen aquí. Sí, molta més vestimenta normal occidental de platja. Encara que ja et diré també que
qui ve aquí a banyar-se? Si és el lloc més lleig del món. Tot aquí ple de camions, de cotxes... És un lloc horrible. I després, aquí darrere, ara no la veiem perquè està darrere del camió, hi ha una església ortodoxa. En veurem moltes amb aquesta tipologia, no patiu. Primeres impressions de Batumi. Bueno, tots són així hotels supergrans, molt tema platja, moltes matalassos inflables d'aquests. M'he trobat la primera vaca a la carretera, cosa que és molt comú aquí a Geòrgia, lamentablement. A la Transcaucàsia em vaig trobar moltíssimes a carreteres així, vaques enmig del carrer, superperillós. Aquí hi ha un hotel, o sí, una zona residencial amb una bandera d'Israel. Això no trobaries ni borratxo a Turquia, I la carretera, aquesta, que porta a una frontera internacional, com és la de Turquia, com veieu, és molt diferent que la carretera que portem caminant 2 setmanes. A Turquia era 2 carrils per cada sentit i amb una barrera física al mig, o un per terra, o una mitjana, el que sigui. Aquí és 2 carrils, un per sentit, i no estan separats, tu. Clar. I ja està. No hi ha voral, bueno, sí que hi ha una mica de voral, però no es pot comparar amb el de Turquia. I gossos. Això sí que no m'ho esperava aquí a Geòrgia. Són les 8, hora georgiana, vindrien a ser les 7, hora turca. Per què m'han donat una habitació tan gran? Doncs, bueno, el Booking era l'única que hi havia i tenia un preu econòmic. Ha costat 31 euros. Troben coses més barates a Geòrgia, sí. Però m'interessava un lloc que no estigués al centre de Batumi. Per què? Perquè llavors havia de caminar 100 quilòmetres més. I avui no volia arribar tard, volia passar més estona aquí. Com cada cop que intento anar a hotel, doncs poder estar al màxim d'hores possible per descansar millor. I llavors tinc 3 llits. Bueno, heu vist que he passat pel supermercat, he comprat una cervesa i he comprat el que més ganes tenia, que era porc. Algo de porc, perquè porto... Bueno, des de que estava a Istanbul, que vaig volar a Catalunya, que no menjo porc, ja són molts dies. Bueno, doncs sí, uns 50 dies, no? O una mica més. Llavors m'he comprat això, que és com un llom embutxat, després pa georgià, un formatge fumat, que crec que està bastant bo, i una cerveseta. Bueno, avui 40 quilòmetres, no he parlat amb ningú, només 2 refrescos avui, i m'he gastat això, una mica més avui. Tinc una tele aquí plana, supergran, però és el primer dia, des de que va començar el Mundial, que no hi ha partits. Vaja. Demà sí, França-Marroc, bon partit. A veure, no sé si el podrem mirar o què. Estic sense internet, sense targeta SIM, estic amb el wifi.
però demà aniré a buscar la 35 de Geòrgia al centre de Batumi i reto un dia que s'ha fet... Un dia llarg, ha sigut un dia llarg, però perquè han passat moltes coses. Estic molt content. He caminat des de casa fins a Geòrgia. És brutal. És brutal. Vídeo molt llarg. Sé que a alguns us agraden aquests vídeos tan llargs, per tant, bueno, doncs tu, de tant en quant, gaudeu-lo. Bona nit.